Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit d'aquest dilluns 29 de desembre. Dilluns que ha començat en fred, eh? Ha començat en fred, però aquí dins ja ho hem escalfat, això. Abans de començar la tertúlia, aquí ja ens hem escalfat amb el penal a Ocampos. Fèlix! Bon dia. Fèlix, Josep Maria, Josep Maria, Fèlix, Òscar. Com esteu? Avui hem començat escalfats ja. Tranquils, home, tranquils. No, no comencem a cremar cartutxos. No, home, comencem un dia que guanyem el Barça, però ja està una mica tranquil. A la primera part, el repàs que li fa el Sevilla al Madrid era per acabar 0-3. Sí. Josep Maria? Sí, sí, que sí. Estàs d'acord sí. o no? Sí, sí. I en canvi després, un xut de 50 metres, un porter professional. Sí. Porter professional, com es pot? Home, dius, clar, sempre hi ha l'error, ja ho sé, ja ho sé, però dius, no té cap més explicació d'aquesta. Però això és manca de concentració, què és? Li va passar el Dalí. Perquè més una pilota fàcil. O potser massa confiança, a vegades aquestes coses passen per massa confiança. Un excés de confiança, pot passar això, eh? Tens tan clara que llavors se t'escapa o et passa qualsevol cosa. Però això és el que diu l'atenció, l'atenció està concentrada. Ja deuria estar pensant on te la sacaria. Segurament, pot passar això, pot passar. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Un partit que era 0-3, estem parlant de l'últim, el que tanca la jornada, la que juga el líder, el Madrid, contra el Sevilla, i dius, home, el Sevilla, aquest Sevilla, i després, i llavors canvia completament. I allò que comentàvem, Fèlix, els canvis. Sí, va ser això. Bueno, el gol aquest que va fotre va canviar, però encara seguia el Sevilla, seguia anant. Però la segona part, que per mi es va fer tard, els dos canvis que va fer a la mitja, el Sevilla va anar a la baixa, es va fotre enrere, i quan es foten enrere és el que passa. Quan ho tens tan clar, et fots enrere, acabes... Això del VAR, qui ho entén? Jo ja no entenc res. No cal que dic que et fiquem, perquè això ja ha arribat un moment... Als altres països no sé si passa igual, però aquí a la Lliga Espanyola és un desastre. Han de canviar el protocol, però ja. És que ho han complicat. Ho han complicat encara més, és que acabes amb una cara davant del televisor que no saps quina cara ha posat, queda cara d'imbècil, allò que deia a l'Aragonista, queda cara de gilipolles, perquè tu estàs allà, cantes un gol, i el cantes eufòric, com aquell de l'altre dia, per exemple, el de l'Araujo, i llavors te l'anulen. L'altre, el penal aquest, que dius, home, penal, i dius, però ningú ha vist. Però aquell tio que està allà davant del bar, està per això, no? Suposo. El tio no, els tres. Els tres. Perquè n'hi ha tres. És que el que més emprenya és que et faci un gol o que sigui, i en canvi després diuen amb l'àrbit, tu, vés tu a mirar, però collons, són tres tios allà mirant. No, però alguna vegada... Si t'ho fessin anar a mirar i sempre tinguessin la mateixa coherència, perfecte. Però és que un dia és una cosa... És que un dia t'ho miren i un altre dia no t'ho miren. És que abans et quedava el dubte de dir, no, és que no ho ha vist l'àrbit. Llavors tu podies dubtar si ho ha vist o no ho ha volgut veure. Però és que ara ja no hi ha excusa. És que ara dius, però, per favor, quin criteri és aquest? Però quin criteri seguim? Això et va creant cada vegada, no sé tu, més desafecció, t'ho dic francament. Al final dius, això és futbol, això que estic veient, o què és? Jo, el penal del Barça, per mi, no el van mirar, perquè els jugadors del Villarreal ningú es va queixar. Si heu fixat... I l'han de mirar igual. Bé, però és que normalment... Però tu no pots queixar, però... Escolta, devien dir... A relliscar i ha fet així. Igual que han d'anar a mirar l'entrada al parell. A relliscar. Jo sí que he relliscat. Pensa't un bon argument, que jo... Deixa estar. Rellisca i posa la mà així i la pilota li va morta i li aixeca la mà. Que no és la primera palomita que fa Piqué. Però és igual que l'entrada al parell com a Busquets l'ha d'anar a mirar igual. No, el minut 1, expulsió de parell. Per mi claríssim. Les faltes, això sí que... N'hi ha algunes que sí que les van a mirar. Sí, sí, n'hi ha algunes. Són les targetes. Sí, sí, però si pot ser targeta vermella, aleshores sí. I aquesta és una trepitjada que li fa. Escolta, en un minut 1, que allò era targeta vermella. I si no és targeta vermella, almenys targeta. No, no. Que era el més normal. Encara que sigui un minut 1 o un minut 70. Que sigui, que sigui. Però és que aquell moment has d'ensenyar la targeta en què jugava. I aquest del Villarreal, d'aquestes jugades, em van fer un tou, eh? El foit aquest, no sé com... Moltes jugades d'aquestes, eh? Així està clar que ho han de mirar, de cara a la temporada que ve. Sí, però ja ho dèiem la passada. Han de refer aquest protocol, no sé de quina manera, però és evident que no pots estar parant el partit cada... Futbol és molt complicat, o sigui, no és el mateix que el tenis. El tenis és dir a la pilota o entra o no entra. No hi ha més discussió aquí. Ara, el futbol és complicat, perquè a més la majoria és un reglament molt interpretatiu, és molt interpretatiu, i això ho complica molt tot. Ho complica molt tot, més que altres esports, que és allò, que si la pilota entra o no entra. Clar, i en circumstàncies com si la pilota entra o no entra, això estem tots d'acord. Amb l'Ursai, tot i que amb l'Ursai també també, déu-n'hi-do, perquè la línia és la línia. O sigui, un centimetret amb la meva mà, això no és ursai.
Estem d'acord amb el que deien, ara hauria de deixar 20 centímetres. El que no pot, clar, el que no pot ser és que trenquis l'essència de la norma, vull dir, és a dir, no, això no és Ursay, vull dir, és línia, com tota la vida. Línia no és Ursay. El gol del Barça mateix. Exactament, allò és... No, perquè sigui el Barça, però allò és Ursay, per un centimetret, i més ara ja val tot el cos. Abans eren només les parts que t'habilitaven, si la mà perquè ha de comptar la mà. Ho estem complicant. O sigui, prou complicada que és el reglament del futbol. Ho hem volgut arreglar i encara estan empitjorant. No, no, està sent pitjor el remei que la malaltia, no sé si estàs d'acord. Sí, no, totalment, perquè és que no se sap on anem ni... El que ha dit ell, incoherència, a un partit fan una cosa, a un altre no sabem... És complicada, però a més que ho facin servir sempre la mateixa norma, i ja està. Si s'ha de mirar, es mira, i si no s'ha de mirar, no es mira. I el partit del Benfica, què tal? Vols entrar ja en el tema? O el del Villarreal, ja. Bueno, el Benfica va ser que no li fem un gol ni a l'Arc de Sant Martí. No li fem un gol ni a l'Arc de Sant Martí. Falta un nou, si està clar. Sembla mentida. No, però clar, falta un nou. I més a més jugant amb extrem. Saps? Després... I el dia del Benfica mateix... Tenim el mateix estrem que va jugar l'altre dia a Camp del Villarreal. Aquest xaval el té el millor. Però, en canvi, el dia del Benfica, fora del xut que hi ha el pal que va fer, no va haver un cor de fer... No, va ser l'altre, Josep Maria, no et confonguis. Va ser l'altre, sí. Primer... Vale, sí, que després... El va canviar. Primer va treure l'Ilias. L'Ilias. No és l'únic que li ha passat, això. A mi més d'un també m'ha dit... A la primera part aquell xaval no la tocava i a la segona dic, no, és que no era el mateix. Imagina, no era el mateix. Primer és Ilias, que li costa encarar, però clar, no li exigirem al pobre xaval que encari el que no han encarat Griezmann ni Coutinho en 4 anys. No li exigirem al xaval. Però no acaba d'encarar. I en canvi surt l'Abde... Ni Dembélé a Villarreal. Exacte. I en canvi surt... No, però Dembélé... El Dembélé a Villarreal li vas donar un quart. I quines pilotes li vas donar? El tema aquest de l'Abde... 17 anys. El tema aquest de l'Abde, 19 anys, fitxat de l'Hèrcules, i un xaval que va arribar amb patera, a l'Herda, va arribar amb patera aquest noi, amb la seva família. I això explica moltes coses. Això explica que aquest tio amb 19 anys es menja un monto. I encara qui sigui. I a més, és que té molta habilitat. És que té molta habilitat. És un jugador que l'has de polir. Però escolta, o sigui, a Múnich aquest tio ha de... No, perquè no pot jugar. No, està inscrit. No pot jugar. No pot jugar. El Dembélé. No pot jugar. L'altre també pot jugar. Però clar... L'Elia sí. Però escolta, una davantera, en aquests moments, a dia d'avui, amb el que tenim, Abde, Ansu Fati, quan estigui bé, Dembélé. Abde, Ansu Fati, Dembélé. I escolta, el Memphis... que s'espavili, perquè va ser el pitjor. Al final fa el gol, d'acord, però se'n falla 4 de cantats, tu. El Memphis no és nou. I quan et dic el pitjor... No, però més enllà que sigui nou o no, i més enllà que falli gols o no els falli, no sé si esteu d'acord, és que no tria bones opcions. Això ho va dir el Van Basten. El Van Basten i aquest tio no és un davanter top perquè no tria bones opcions. Bones opcions... I dius, Anna, quan encaren, per què encaren? Quan no encaren, per què no encaren? No, el tema és que tu has d'encarar quan has d'encarar. Però quan has de fer una paret, has de fer una paret. Quan has d'habilitar el teu company, has d'habilitar el teu company. I aquest tio sempre agafa opcions equivocades. El Memphis, aquell gol que va fallar, allò és quasi imperdonable. I el dia del Benfica, i ahir... Bueno, abans d'ahir... El dia del Benfica sobre es fotia per l'altre ahir, si aquell va tindre dues jugades de gol... Perquè no és un nou. Sobretot una, aquella que... Si qualsevol nano que ho fa aquell jugador... No és un nou, però en canvi et va fotre el gol aquell, que dius... Hòstia, va fotre la jugada aquella, et fa el gol... Un nou te la toca amb el cul allà davant i entren. Sí, sí, ja. Un nou, allò ja era el hat-trick. Esteu primers amb 33 punts... Aquest Madrid... I un partit menys. Dimecres juguem el partit. Aquest Madrid que no fa por a ningú, però primer. Però primer. Primer, i després... Sí, però bueno, jo ja et dic ara, perquè... Sí? A veure com arribarem. Perquè... Estem... Jo no sé què ha passat. No, és que no s'aguantava. No s'aguantava. Es va veure clar. No s'aguantava. Si no fa les rotacions... Clar, de fer en segons quin moment, patirem, eh? Tu miraves el partit del Madrid i deies, això no és el líder, això és el líder. Sí, sí, sí. Quina lliga, senyors. En el Sevilla va jugar allà al primer partit. Però salvant les distàncies, el Modric i el Kroos, per què Xerif han de jugar tot el partit? És que no entenc, no entenc. És que és això el que... No, que juguin, vagin jugant. Sí, sí, sí. Que vagin jugant. No sé, 60, ja anàvem 3-0. Fora. Canvia, fot el Camavinga, fot el Valverde, que ja estava...
sí, algo. Sí. El que no sí, pot sí. ser és que, o, altra vegada, al minut 74-75. Però què estem fent? Ara, dimecres, tenim un partit amb el Bilbao. Dissabte, amb la Real Societat. Sí. No, no, el dimecres no, no. et toca amb l'Inter. Sí, sí. I després et toca la Gatit de Madrid. Sí, sí, déu-n'hi-do. I amb Inter t'hi jugues la primera plaça. És una... Ah, és una, és una, és una... Exacte. Et jugues... Sí que amb un empat tens bueno, sí, de sobres, però clar. Bueno, tens... Te jo no, no, te la veritat, tens un, no sé... No tens sé. Un entrenador gran que refia més dels, però, dels però, veteranos però també. Però quan vas a 3-0 ja... Un entrenador així ens refien sempre dels veteranos. No, sí, sí. No sí, es veuen cor de fer canvis raros. Sí, però després arribes a l'abril. Ah, bueno, bueno, això és una altra cosa. És que no, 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 no. Jo no. Madrid 33, Atlètic Madrid, Atlètic de Madrid, la Societat 29, correcte, Sevilla sí. 28, Betis 27, Rayo 24, Barça 23. És que estem molt lluny. Darrere del Rayo. Mica en mica, mica en mica, no et fotem nerviosos, mica en mica. Estem molt lluny. Escolta'm una cosa, què us va semblar? I el partit que et queda? A Camp de Sevilla. A Camp de Sevilla. Guanyarem a Camp de Sevilla. Sí. No, no, escolta, una cosa. Amb la flor que té aquell. A veure, sí, té flor, té flor. Sí, sí, té flor, té flor, perquè l'altre... Per mi, jo no sé com ho va veure, però contra el Villarreal, és a dir, home, ja tocava, aleluia, aleluia. Dic, posem l'aleluia, aleluia. Però clar, després l'han de fer supervictòria. Que no, tant. Juguen dos dels equips amb més carències de la Lliga Espanyola, perquè el Villarreal... Dos dels equips amb més... Perquè defensem... Es veuen coses, es veuen sí, coses. Ara, defensem molt malament. És que, i això dels tres centrals, perdona, ho fa un altre i li diem de tot. Bueno, sí. Però vull dir que també... Però de... el Villarreal ven jugar amb quatre defenses, en principi. Sí, sí, d'acord, però... No, no, com es diuen quatre defenses? L'Eric García era lateral dret. Escolta, però i vas deixar ja un mal, però estava super mal. Una altra cosa és posar l'Eric García de lateral dret. Super mal. Això és una altra cosa. I a més, posar l'Eric García de lateral dret i després deixar el pobre Abde, que l'obligaves a pujar i a baixar, d'una manera absolutament. Aquí és on t'anava. I l'Eric García... L'Eric García allà va fer... Bueno, es diu Eric García, però si depèn de qui fos ja el poden tornar cap a... Igual que el Mingueza, eh? El Mingueza té la també, eh? No, el Mingueza l'any passat va fer el seu paper, l'any passat va fer el seu paper i justeja. Aquest any, entre el dia del Benfica, entre el dia de l'Espanyol... I és que tampoc és lateral, Joan Maria. Tampoc és lateral. I ahir me l'estàs exposant davant de tios rapidíssims que el deixen en evidència. Tampoc és lateral. Posi Piqué allà de lateral, què passaria? Clar, que la primera carrera ja no pot. Ara, Eric García, compares amb Araujo, o sigui, el millor central que tenim en diferència és Araujo. El que ha de jugar indiscutiblement és Araujo. Sí, és Araujo i un altre. Araujo i un altre. Ho treia tot. És que és dificilíssim de passar. És que és un espectacle. Jo he arribat al punt que quan veig que algú encara Araujo, dic, va, tranquil. Sí, no, no, però, no, no, però és que a més et puja, et remata de cap, sí, la puja conduint, sí, arriba davant i xuta. No, no, i a més un tio que li veus un caràcter i una força i un saber estar... Molt, és uruguaio. I l'Eric García, doncs, no, la veritat, això ho va dir des del primer dia, no és un central pobre. Però és que no és ni ràpid. De vista. No és ni ràpid ni contundent. Es basa molt en la posició, ell, d'aquests centrals més aviat... Jo que I te'l van comparar amb el Piqué però... i, bueno, en la bona època del Piqué no li arriben a la sola de la sabata. No, per descomptat. Home, potser un dia que farà una bona ratxa i serà un bon central. No, pot passar, però... Jugant després, com es juga... Veus coses, perquè fas la pressió, això sí, els minuts 60 ja caiem en picat, perquè físicament no aguantem, però continuem perdonant moltíssim, sí. I després aquest nano l'Abde, que dius... I a mi el que no m'agrada, per exemple, és Gavi, tan enganxat a la banda. Allà estem perdent un jugador amb una personalitat i amb una aportació a l'equip. Un tio que tindria de jugar més per allà, més al camp. Exactament. O sigui, ho veig... Més d'interior... Veus cosetes, però ho veus tot molt encara descabellat. I sort que han trobat entre aquest, el Gavi i el Nico, dos puntals, aquests dos tios. Ara aquí no es pot ni tocar, com aquell que diu, titulars indiscutibles, eh? Sí, sí, ha de renovar. Alerta, perquè aquí tens Araujo, Pedri, Gavi, Nico, Abde, Fati... Déu-n'hi-do. I la majoria no són... I l'Elias, no ens n'oblidem. I la majoria no són Masia, eh? Bueno, no. Perquè Pedri és fitxat. O sigui, són bons fitxatges de xavals joves, que aquesta és una altra política que hem de fer. És a dir, fitxar nanos joves que encara no tenen cartell, saber-los... Això s'ha de tenir molt ull clínic. Pedri, el xaval que ha blat bé, el fitxem de l'Hércules. L'Araujo. L'Araujo també el fitxem ja. Sí, sí. Jo tenint aquest mig camp que tenim, allà al davant, necessiten un tio per donar-li pilotes. I ells allà no ho tenim, ara, això. I al final ha passat el que vaig dir jo fa 15 dies.
a Frenkie de Jong en venta, ja. Bueno, s'ha d'espavilar. Jo no el vendria. No, ja, ja, però... Tu no el vendries, però al mig del camp del Barça... Què? Sobre gent, si no. Va, va, sobre gent. Sobre gent, entre cometes, eh? Tu has de tenir una plantilla potent, per aspirar tot. Passa que ara estem com estem, però has de tenir una plantilla potent per poder fer rotacions, etcètera. Però ara necessites calés. No, no, sí, ara que anava a dir jo això, falten calés. Ara tens tota aquesta gent al mig cap. I el Gavi no ha renovat, eh? El Gavi no ha renovat. Aquest és d'aquí, no. No, però aquest no el preocupis. L'únic, ara, a on te posaràs tu, Pedri? Bueno, aquí estem. Aquí està. Bueno, però, a veure una cosa. Tu on te poses el Pedri, ara, aquí? Ojo, eh? És una bona pregunta, Josep Maria, però... Jo ara, en aquest moment, em dius el Pedri i el Gavi, i em quedo amb el Gavi. Però amb els ulls tancats. No, no, t'ho dic en sèrio. Sí, però els dos... Té un joc diferent. Exacte, però escolta'm una cosa, Josep Maria. La gràcia és tenir sis tios que puguis anar rotant. L'Iniesta i el Xavi van estar molt de temps a estones al banquillo. A la banqueta, sí, ja, ja. Però la gràcia, Josep Maria, és que tu tinguis sis tios que puguis anar creant aquesta competència i que un dia pots jugar un i que un dia depèn del rival pots jugar l'altre. I les rotacions, que si no, no aguanta. És que si no, les rotacions és el gran concepte del futbol modern actual. Qui no arriba als moments claus de la Champions, perquè una vegada la Champions la veus com una cosa absolutament... I la preparació física. Però qui no... I la preparació física i saber fer rotacions. O sigui, si nosaltres no tenim 3 Champions més, això és una teoria meva, però si no tenim 3 Champions més, quan teníem encara el millor 11 titular d'Europa, indiscutiblement, és perquè el senyor Valverde no feia rotacions. Així de clar. I arribàvem als moments claus amb les teves figures rebentats. I recordo aquell que guanyem aquí 4-1 a la Roma, 4-1 a la Roma, un resultat enganyós, que es van fer 2 gols. Recordeu o no? Que va ser el primer gran fracàs. I que al Valverde li diuen després del partit, els jugadors anaven molt justets, eh? Aquí no descansareu, que em portàvem no sé quants punts d'avantatge a la Lliga. Aquí no descansa nadie. Anem allà 4-0. Dius, tio. No ho va prendre, no ho va prendre. I després ve Anfield, i després d'Anfield... O sigui, Anfield ja no teníem, aquell any ja no teníem el millor 11. Ja no el teníem el millor 11. Però Messi aquí elimina el Liverpool, ell l'elimina ell. 3-0, i ell van allà i se'n foten quadre. Amb un equip sense cap personalitat. Però vull dir, les rotacions són claus, tu. I tenir tota aquesta... Els hi costa molt. Els hi costa molt fer la rotació. Tot depèn del resultat, però de vegades veus resultats que dius 3-0, doncs hòstia, fes-ho. Jo ara, Joan Maria, penso a Múnich, que és el... Ja he sentit. Qui? A Múnich, hem d'anar a guanyar. Estem a un partit d'anar a 8 de final de la Champions. Estem a un partit de... A guanyar ja has d'anar a guanyar. Home, i aquells tios... Escolta, posa Rafiet que el Benfica empati a casa. Això ho deia, no sé què has parlat. Això ja no refio. El Benfica empati a casa. Però tu com a mínim has d'empatar. I tu, a on? A Múnich. A Múnich has d'empatar tu? Sí, ha de fer el mateix resultat. Has de fer el mateix resultat que ells. Si no, no val. I per què no? Si ara no els portem 2 punts. Escolta, tens raó, té raó Joan Maria. No, no, té raó Joan Maria. A veure... Els portem 2 punts. Té raó Joan Maria. Tenim 2 punts, podem perdre i és empatar. El que passa és que el Jorge Jesús ens va liar, perquè el Jorge Jesús va dir, un empat ja em conformo. Perquè com que el Barça... L'entrenador d'ells. Perquè com que el Barça perdrà a Múnich... Doncs, quin número es fa aquest paio per ser entrenador d'ells? Ara, està bé, doncs que vagi l'empat. Els portem 2 punts. Si perdem... Però no et refies que el Benfica guanyarà molt dinar. I que el Bayern es faci 3 autogols. Hem d'anar allà i guanyar. Ja no és això, eh? S'ha de vigilar perquè tant a Madrid com al Barça, perquè el Madrid encara no té la primera. Però després tu mira els primers, eh? Bueno, però són 10 milions d'euros. Jo he arribat, ara ja circula allò tan provincianet del Barça, allò tan provincianet i que ens fa tan petitonets, que diuen, no, millor que ens eliminin i juguem a l'Europa League, que tenim més possibilitats. Això ho he sentit i ho he vist escrit, eh? Dius que a banda de... Dius, va, vés. I quins equips hi ha a l'Europa League? No, no, però és que l'Europa League... Jo, si juguem a l'Europa League, ja aviso, vosaltres parleu del que voleu, només faltaria. Jo no penso ni citar-la. No aguantarà. No penso ni citar-la. O sigui, el Barça Ludogorets en parlareu vosaltres. El Barça contra el Tirassol, no sé què. No tants. A l'Europa League, que és la segona divisió d'Europa, és baixar a segona divisió. Flas, és l'últim humilició que em quedava ja. Anfield, 8-2, i ara Europa League. Ja és l'últim que em faltava. Més d'un voldria estar al teu lloc en aquests moments, d'equip, de futbol. Si baixes... Dos tops, ni un, ni un, ni un. Com va dir, mira, és la cosa més sensata que li s'ha de dir. La Juve, com està, la Juve? És la cosa més sensata. La Juve, com està? Joan Maria. Però la Juve està classificada. Joan Maria, el Villarreal campió...
No sé, eh? La Juve sí. Sí, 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 està classificada, el que passa. Sí, està classificada, ja. Està classificada, la Juve està classificada. Però escolta'm una cosa, un equip top no pot jugar a l'Europa League. Mira, és de la cosa més sensata que li he sentit a dir, o de les més sensates, a José Mourinho. Mira que jo, si t'has... que diu, l'Europa League és una mierda. Ho va dir així mateix, sí, sí. I després la va haver de jugar. Li van dir, home, aquella, ara jugues aquell... Ah, per un equip top, l'Europa League és una humiliació. El Benfica, jo no espero, el Benfica i el Dinamo... No si juga el Dinamo està tercer de grup. No, ja està fora. No, ja Dinamo i com que ja no ja no podem ni pagar primes ja, per dir. Sí, home, sí. Ja no podem ni pagar els primes. Convidem aquí una nit aquí el grup de gas i tot això i escolta, els fotrem més contents que bé. Escolteu una cosa, escolteu una cosa. Bé, la propera jornada, que aquí m'apunto coses després ni les trobo. Propera jornada tenim nosaltres contra el Betis. Betis o Sevilla? Betis, no, Betis. Escolta, Betis. Venim aquí amb els deures. Betis. No, Betis, doncs, no, Betis. Amb el Betis, home. El Sevilla és el dia 22. Correcte. O 21. Aquí un senyor, aquí un senyor, aquí un senyor, aquí un senyor que està... Per això el Madrid està primer, perquè estan informats. El Madrid. Vosaltres al camp de la Real. La Real ja comença en baixada. Home, això, tot això dissabte serà, eh? A un quart de cinc, aquelles hores tan maques. El Barça-Betis. El Barça-Betis, l'Atlètic de Madrid-Mallorca a 2:15, Real Societat-Madrid a les 9 i l'Espanyol, que va guanyar 1-0. L'Oberni de seguida, dieu que va guanyar, clar, va guanyar 1-0, també amb el gol aquell de la Real una miqueta estrany. Sí que li toca molt, de fet li toca a l'àrbitre, per tant s'ha de parar, la norma és clara. Però passa que ell diu siguen, no? Si no para l'àrbitre. No, no, a mi com si l'àrbitre diu siguen, tu. Aquí no hi ha per què tirar enrere aquest tio, tu. Tan capada de xulo aquest. Escolteu una cosa. Si el VAR el fa parar... Era el Lahoff. Qui el va fer parar? No, el fa parar el VAR, no el truquen. No. El truquen. L'Espanyol al camp del Rayo juga diumenge. Escolteu, aquesta tarda, si esteu mirant l'última de les nostres emissions, a 9:15, doncs ara ja sap qui ha guanyat la pilota d'or. Però aquesta tarda, això és una emissió en directe, que la fem a 9:15 per tant ara no sabem qui guanyarà la pilota d'or, tot i que ja s'ha filtrat que la guanyarà el Messi. Tenim Messi, Benzema, sembla que s'ho estan fent entre Messi, Benzema i Lewandowski. Com ho veieu? Jo per mi és irritant ara actualment a Lewandowski. Jo estic... Bueno, t'ho he dit abans. El Lewandowski... Ves que Benzema, eh? Ves que Benzema. Això Benzema està sent una candidatura una mica patinera. És aquest any que està fent tot això Benzema. Però Lewandowski ja fa anys que està fotent gol. Ha de guanyar sí o sí. El Lewandowski, si no es lesiona l'any passat, l'hagués guanyada de... Bueno, és que no... Per mi no eliminen el Bayern. Correcte. Estic d'acord. I a partir d'aquí, jo crec que... És allò que diem que té la Champions, eh? És el partit clau amb els teves... els cracs. Si tens els cracs en forma, guanya la Champions. Lewandowski no perd aquella eliminatòria. Bueno, el Bayern, doncs. No. Però vull dir, a part d'això... Per mi és el Lewandowski, també. Sí, si ho comptes per títols. El Messi solament va guanyar la Copa del Rei. Sí, home, no. La Copa del Rei guanya la Copa d'Amèrica. Però també compta. Sí, però vull dir que... Jo estic... I fa 40... El Messi l'any passat també va fer 40... 40 i pico gols. O sigui, si estiguéssim jutjant el millor jugador del món, Messi guanya des dels 10... Els 10 últims anys és per Messi, punt. Ara, aquí, em sembla que diuen el millor jugador d'aquell any. Diu que ha fet més mèrits en un any. Llavors, aquí és on hi ha una mica de joc. Ara, Messi tampoc no... O sigui, no fa un mal any. O sigui, és molt bé justificable. És que Lewandowski quan se fot. Jo trobo... Sí, però Lewandowski, però gran títol, tampoc no guanya cap. Perquè guanya la Lliga i la Copa Alemanya. Però la Champions no la guanya. I posar entre aquests... posar Benzema, que vols que et digui? No, Benzema és la nota una mica ja... I aquest de Madrid... La nota còmica. En canvi, no hi ha ningú del Chelsea. O sigui, sempre ha de ser tios glamurosos. Perquè el Chelsea, per exemple, Kanté, aquell Jorginho ho ha guanyat tot. El Jorginho ho ha guanyat tot. Per què no? I fins i tot et diré més. Ha fet millor temporada un tio que està en un equip que crea 25 ocasions de gol cada dia, o aquell davanter que gràcies als seus 15 gols salva el seu equip de no baixar, per exemple? O quan diem el millor entrenador. És millor entrenador aquell tio que té tot el que vol, o aquell entrenador que amb el que té salva el seu equip de no baixar, per exemple? O fa la temporada que fa. És que també hauríem d'analitzar això. El del Granada, el Granada. L'any passat i aquest any. Jo sempre he dit això, dona-li amb el Mourinho, amb el Guardiola, el que sigui, el Cádiz, o el Granada, i en què fan? El Mourinho acabaria a fotre baix. També diré que hi ha perfils d'entrenadors. Perquè també dius, digue-li amb aquest entrenador,
en tot el cas, posar-lo amb aquelles vedets... Clar, ja és diferent, és diferent. O sigui, una cosa és... una cosa és entrenador d'un equip de cracs i l'altra cosa és entrenador d'un equip de no cracs. Però aquest no es valora. Sí, sí. Aquest no es valora. No, no, aquest no es valora, per això t'ho dic, a vegades... I després també tenim... pilota d'or femenina, senyors, atenció, perquè aquí sí que... Aquí hi ha color. És Barça. Tenim la Putellas, la Paños, l'Hermoso, la Martins i la Paredes, tu. Vull dir, aquí sí que guanyem segur. Aquí no hi ha problemes, aquí. Perdona, no. I a més n'hi hauríem d'haver. Com aquell any, te'n recordes? Que Messi, Iniesta, Xavi? Sí. Te'n recordes? Sí. I tampoc no se'l mereix el Messi. I tampoc se'l mereixia el Messi. Se'l mereixia més l'Iniesta. Per qui va guanyar el Mundial aquell any? Jo crec que sí. No, jo no. No. Jo aquell any crec. Aquell any era d'Iniesta o de Xavi, qualsevol dels dos. Per mi també. Però no el Messi. Ho recordes, allò, Josep Maria? Altres temps. Ennubolat, ho tinc una mica boirós. Com veieu aquest Barça del Xavi? De tant en tant, el canal del Barça, com era els partits aquests. Sí, veus aquest, sí. I veus... Recordes, dius, que bonic que era el futbol. Quants anys fa això? Que bonic era sortir a jugar... Sortir a jugar i quan es donaven la mà als capitans, el capità de l'equip contrari deia, meternos quatre solo, va, firmamos 3-0. I en canvi ara qualsevol... Tot són etapes. Com veieu? Sí, ja, però aquesta està sent dura, eh? I que duri, i que duri. Aquesta està sent dura. Unes pinzelladetes del Barça aquest, el que més us agrada i el que encara... El que més us agrada. Hi ha moltes coses que s'han de construir encara d'aquest equip, però... Jo el que més m'agrada mentre aguanten és la pressió que fan quan perden pilota. O sigui, quan es perd la pilota i la pressió... A canviar la pressió... S'aguanta el que s'aguanta perquè la preparació física... Això, per arreglar la preparació física, necessites... I el que hem dit abans, si no fitxen un davant de centre, això ho tenim malament. Que faci gol. Sí, sí, sí. Ara, és Ferran, l'home, és Ferran el del City. Aquest ha de ser gran davanter. De moment ja t'ha demanat 70 milions. Qui? El Ferran Torres. Ferran Torres, el del City. Saps qui fitxaria jo, de vegades, el Cavani? És un tio que sempre mira... Com a mínim te'ls enxufaria. És d'aquests tios allà davant. És que necessites una cosa aquesta. Has d'agafar una cosa així, eh? A gener necessites... Deixi estar que tingui 34 anys, se me'n fot. Però aquest país... Dues coses. Una, evidentment, allò que diem, no, ara que marxa Messi, ara es podran alliberar. Ja ho he vist, que s'alliberen. O sigui, contra el Benfica, amb el Messi, 3-0. Tranquil·lament. Com és que el Griezmann marca ara? Però continua sent el jugador absolutament que no ho veus en tot el partit, eh? Que no ho veus en tot el partit. És bé, va, fa el golet. És que amb això, mira, els porters, per cert, que falten dos minuts, em diuen, el Vilafranca, que no em parla del Vilafranca, co-líder, Vilafranca, co-líder de tercera divisió. Espectacular la temporada que està fent l'equip del senyor Ivan Moreno. Impressionant, eh? Impressionant. A més a més, hi ha aquell, un es va l'altre dia, el porter del Vilafranca, va aconseguir un rècord que tenia aquí l'Òscar Massana. Sí, senyor. Explica-ho tu, Òscar. No, és el rècord d'imbatibilitat que el Toni, pues, en el partit de diumenge contra el Granollers, de moment porta 600, si no m'equivoco, 682 minuts. No, res, escolta, el Massana fotia... Quatre defenses al seu costat, amb Massana. Per això va arribar. I un allà penjat, al travesser. I un penjat al travesser. Escolta, Òscar, no, que era un molt bon porter. Òscar, tu vas ser a preferent, no? A preferent, l'any que vam pujar a Catalana, sí. Val. Un Vilafranca co-líder, espectacular. Li hem de dir al Lluís Montaner que ens digui quan el Vilafranca va ser líder de tercera divisió, que ens ho digui, Lluís, ens ho has de dir, aquesta nit al programa, aquest vespre, segur que ens ho dirà. Escolta, moltíssimes gràcies. Josep Maria, Fèlix, Òscar, nosaltres més Rambla demà. Molt bé. Adéu.